Hola, Quim Vila. Bon dia, que hi ha això? Bon dia, molt bé. I els de Guatlla, Has provat els ous ferrats d'oca, tu, Quim Vila? Em sembla que no. Els d'estruç sí, però els d'oca no. Bueno, hòstia, els estruç deuen ser un bon, no? Un bon tronxo d'ou, no? Sí, sí, amb allò ja fas, eh? Sí. Collons, si fas. Amb un ou fas tota una truita de patates. Total. És que avui és el dia sin dietes. Dia sin dietes, avui. Quan ho has dit pensava que... T'ho juro, Com el dia 5 tietes. No, sin dietes no. A tu quin és el teu plat preferit, Quim Vila? A mi no en tinc cap allò preferit, però sí que en tinc que no em menjaria mai. Per exemple, el conill el veig com un animal de companyia i els espàrrecs blancs no m'agraden. No, i a més, si vas a Navarra i et foten 2 euros per espàrrec, que dius... sí? Hòstia, flipes. A més, són espàrrecs bueno, que són tapats, com els peixos de calanda, no? Els espàrrecs són verds, no? Els espàrrecs són de marge. Exacte, Sí. són aquells que no pots organitzar cap lluvia dorada després d'ingerir-los, no? Ostres, sí, perquè... Sí. Això passa amb tots els espàrrecs. Si vas a pixar i te'n recordes, dius, què passa aquí? Ah, no, he menjat espàrrecs. Tens tota la raó, sí. Fàstic. Bueno, de què vols parlar avui, Quim Vila? Mireu, jo vaig veure un vídeo vostre, n'he vist dos, primer una cançó que la música era molt maca, que parlava sobre el Dia de la Mare. Sí, la música és teva. I llavors una altra que prou hi ha d'injustícies amb la pinya de la pizza, prou injustícies ja, prou injustícies, perquè no hi ha dret. O sigui, em fa ràbia aquesta conducta gregària de crítica que sembla que sigui modern perquè dic que soc modern perquè dic que no m'agrada la pinya a la pizza. Hi ha coses que queda guai dir que no t'agraden. Per exemple, queda molt guai dir que no t'agrada l'últim disc de la Rosalia, sobretot si no l'has escoltat. No m'agrada gens, vale? Sí. Hi ha coses que no fan falta, per exemple, escoltar reggaeton no fa falta escoltar-lo per dir si t'agrada o no t'agrada, perquè són gradacions de merda, vull dir, també és que sigui merda com puta merda, saps què vull dir? La merda no m'interessen les gradacions, però hi ha coses que queden guais dir que t'agraden o no t'agraden. Per exemple, queda molt guai dir que t'agrada Coldplay, per exemple, però últimament que no t'agrada, per exemple, el disco de la Rosalia queda guai, queda com de modern que hi entens de música i de coses estranyes, oi? Sí, exacte. Doncs llavors, per què? Intentem fer una crítica una mica constructiva de per què deu passar això. A veure, la pinya és una fruita desgraciada, vull dir, ajudem-la, però opera en té de ser pinya, no? Però no és culpa meva, a 6 euros no? O sigui, a 6 euros la pizza amb pinya, doncs me la demano barbacoa, que m'agrada més. Sí, la salsa aquella. Que n'hi ha de més barates, de margarita són més barates de 6 euros, tot és caríssim, vull dir que sembla que la massa porti pols d'or, no? Vull dir que a vegades sí. Clar, però és el que diu, és que la pinya la trobo massa àcida. Bueno, a veure, llavors es foten fins al cul de llimona, la tiren a les ostres, la tiren a la maionesa, la tiren a les salses i la tiren al puto gin tònic, la llimona, també, saps? Sí. No, és que la pinya és massa dolça, llavors es foten mango a l'amanida, enmig de la ceba, que també dius, també s'ha de ser omnívor, dius que la pinya amb la pizza, barreges rares. A veure, barreges rares. Tu t'has vist la recepta dels canelons? Tu agafes una vaca, li treus el suc, llavors esperes que surti un formatge, el ratlles, llavors amb la llet aquesta també hi tires farina, que és una cosa que surt d'uns grans de blat, la barreges i fas una beixamel, llavors agafes molts animals, els trinxes junts i els enrotlles amb el pols que surt de la llavor del blat i hi poses per favor, això sí que és una barreja rara. És veritat. Quim, que a mi m'agradaven els canelons, T'agradaven. Què t'ha passat? No sé. Què t'ha passat? Quin mal rotllo ara amb tot això. Després d'aquesta descripció... És que els gent em fot riure. És que a mi el peix cru, el sushi em fot vomitar. Es fot fins al cul de bocarons després. Saps què vull dir? Va. Diu, la pinya... Els puc donar la raó en segons quines coses amb la pinya. Per exemple, la pinya és de mal obrir i tallar. Per exemple, hi ha algunes fruites que es tineixin amb velcro. Total. El posés, jo què sé, cortar por la línia de puntos. La carbassa, per exemple, és complicadíssima de buidar. Quina mandra el meló, quina mandra la síndria. Sí, total. Total. Llavors, una altra cosa, la pinya pobra comparteix nom amb una altra fruita. Vull dir, hi ha la pinya de pinyons, no la pinya d'això. Clar, és veritat. És que està totalment denostada. Tu has vist taronges de bosc? Que no hi ha. No, hi ha taronges o taronges, no passa res. Plàtano de conífera, no cony, plàtano és plàtano, sí. Ja està. Llavors, ja per acabar, a sobre a la pinya li traiem el cor, que això ja és molt, molt bèstia, i la momifiquem amb almívar, que és una cosa molt mal vista, l'almívar. És veritat. Vull dir, les coses amb almívar serveixen pel lot aquest de Nadal, no serveixen per res més. Saps què vull dir? I llavors, fins i tot hi ha acudits sobre l'almívar. Carinyo, dime algo dulce, tu puta madre en almívar, saps què vull dir? Ja. És una cosa mal vista. Per tant, en resum de tot plegat, amb això de la pinya, aneu a la merda. Vale, Quim Vila, una abraçada a Moià, Adiós. Adiós. Al matí la mare que el va parir.